Avui som nosaltres a l'entrevista Joan Olòriz, ell és portaveu del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida de l'Ajuntament de Girona, que saludem ara mateix. Senyor Olòriz, què tal, bon vespre? Bona vesprada, sí. Just ara mateix som en uns dies en què ens ha de passar per sobre una onada de fred que ha activat moltes alertes, entre altres els plans de prevenció municipals aquí a Girona i també catalans, però és un dia en què molts recorden d'aquells que no tenen un sostre on dormir i també hi ha un dispositiu especial per ells. Sí, jo penso que l'Ajuntament té experiència, té tècnics, hem viscut situacions algunes complicades i n'hem après. Per tant, per una part, els ciutadans, prudència. Sempre val la pena de dir-ho, prudència, tenir doncs, el telèfon mòbil preparat i a casa doncs, estar en la situació per calefacció i per menjar adequada, i al costat d'aquests elements, per la gran majoria, una especial atenció per aquesta minoria que està en una situació de feblesa. No? Tenim la sort de tenir un centre d'acolliment que amb les ampliacions té, jo penso, capacitat per poder absorbir d'un període provisional doncs, suficientment places per assegurar, jo espero que això sigui així, ara no estic al govern, però estic segur que la gent que ara hi està farà tots els esforços per fer-ho possible. Per tant, jo agafo aquests dies amb una certa tranquil·litat. Tranquil·litat amatent, estan, evidentment, m'he posat a disposició del govern, només faltaria, el govern ens ha enviat doncs, la informació i jo estic a disposició del govern pel que faci falta en moments com aquests. El govern que aquesta mateixa setmana aprovava per ple els pressupostos municipals no va tenir el suport, en aquest cas en manera de vot afirmatiu, de la seva formació. Ho va explicar vostè dilluns, però ni que sigui a moda de 5 cèntims. Quin és el principal motiu que ha fet que els pressupostos no comptin aquest any amb el suport d'Iniciativa Verds? Sí, jo ho lamento. Jo sempre he pensat que el nostre grup ha de fer una oposició crítica, responsable, però col·laboradora. La ciutat és prou important com perquè les picabaralles polítiques es deixin, en tot cas, en els moments determinats del debat, però que en el dia a dia hem de ser corresponsables. Ara bé, es va produir a les eleccions un resultat, penso, inesperat. No tant que Convergència i Unió fos la força més votada, això és un element factible, possible, i va ser així, sinó la suma del Partit Popular i Convergència i Unió. Això jo penso que ha fet un tipus de govern a l'ombra per part del Partit Popular relativament fàcil en els acords, que de vegades pot fer innecessari els acords amb altres forces polítiques com la meva, que s'haurien de suar més, és a dir, que s'haurien de treballar més. El poc temps, tampoc puc fer molta crítica, perquè quan estava al govern tampoc donàvem més temps que el que hem donat. Jo penso que un ha de ser el govern i l'oposició i dir el mateix, una setmana, però sí que aquell govern anterior tenia una ampla majoria. En el govern aquest, en minoria, més dies i no posar com a soci preferent, de fet, el Partit Popular, ens podia haver costat més en alguns temes. Veurem si d'aquí el ple que ha de confirmar aquest pressupost amb les al·legacions podem acostar-nos. Nosaltres no tenim una posició a priori. Ara sí, tenim tot un seguit de temes que caldria, per la nostra abstenció, el nostre vot favorable, doncs poder acordar. I això no hem tingut ni temps, ni penso voluntat de que fos possible. De tota manera, vostè podria entendre que es dibuixaria com a força política que oferiria el seu suport als pressupostos, però si qualsevol fa un repàs ràpid a casa de quina és a dia d'avui l'aritmètica municipal al ple de Girona, Convergència i Iniciativa no suma, són 10 i 2, falta un per... Sí, el que passa que sempre hi ha en les sumes les abstencions, i de vegades, de la mateixa manera que un govern amb 10 està governant, li faria falta 13. També en moments determinats, en determinats tipus de vots, 12 vots són suficients per aprovar determinades qüestions. Però jo no crec que el problema sigui tant que s'aprovi per 13 o per 12. Per mi s'hauria d'aprovar per 15, per 16, per 17 o per 20. És a dir, jo m'assumaria en una proposta on més grups polítics poguéssim acordar el millor pressupost possible. Perquè el pressupost, jo ho conec, he estat governant, i sí que té limitacions. Per això la campanya electoral, i li recordava l'altre dia a l'alcalde, quan se feien moltes promeses, jo deia, escolti, les inversions seran màxim de 5 milions a l'any. I ho he clavat, són 5 milions. I per tant no pots fer masses promeses perquè els diners són limitats. I d'altra banda, estem molt presoners d'una situació molt dura econòmica que ha fet que els impostos en la recaptació hagin baixat. I les aportacions de Generalitat i de l'Estat
això no haurien d'haver sigut així, han baixat també. Per tant, estem d'acord en que hi ha una política d'austeritat que hem de portar a terme. Però en allò que podem moure en xifres, jo penso que el nostre suport hauria sigut més sensible en temes socials, mediambientals i educatius, que és per on hem anat. Diu de tota manera que no té una posició a priori de cara al ple d'aprovació definitiva dels pressupostos, per bé que encara queda un temps de presentació d'al·legacions. Acaba d'apuntar quins serien els seus pals de paller a l'hora de dibuixar aquestes al·legacions, qüestions bàsicament mediambientals. Amb què es donarien vostès per satisfets si el govern acaba aprovant algunes de les seves al·legacions per tenir ni que sigui una abstenció? I repetim, no parlem de que vostès parteixen amb un vot a priori. A veure, jo tinc una bona relació amb l'alcalde, perquè ens coneixem de fa temps, i sempre he volgut canviar el tipus de fer política que de vegades des de fora penetra, que és aquesta de molta... L'esquerra amb l'esquerra... Sí, i de molt d'enfrontament, i a vegades que cau en l'insult. Jo penso que has de ser clar en les formes, has de tenir idees molt, molt fermes, però que has de saber com poder-les combinar per fer possible el màxim comú denominador, que és el que vol la ciutadà. En aquest cas, nosaltres ens plantegem unes línies que van en el tema del transport públic. Pensem que en moments d'especial crisi econòmica a la ciutat, de vegades no hi ha mal que per bé no vingui, i per tant s'ha de deixar el cotxe a casa perquè la gasolina és caríssima, i per tant, si afavoreixes el transport públic, podem fer que la ciutat, per una part, la gent pagui menys per traslladar-se, i alhora trobem mediambientalment una resposta també condicionada i adequada. Aquesta era una proposta que vam fer. Una segona té que veure amb la situació social. Nosaltres pensem que l'esforç que s'està fent, com a mínim, ha mantingut el que estàvem fent, però mantenir-ho és poc, perquè les necessitats socials han crescut en aquest 2011 i creixen el 2012. Per tant, demanem les aportacions en determinats programes que pensem que seria bo. I després hi ha un altre tema que ens ha sabut greu, que és la reducció d'un més d'un 50% de la cooperació. Nosaltres sempre hem pensat que la nostra ciutat és una ciutat solidària, i malgrat en períodes de crisi, ajudar a països que han portat emigrants a la nostra ciutat és també una inversió de futur, perquè gran part dels problemes de la migració que hem pogut tenir és les conseqüències d'unes situacions que viuen en aquests països que impeleixen a la gent a sortir d'allà a buscar-se la vida com pot. I per tant nosaltres, perquè siguem cohesionats al nostre país, necessitem aquesta acció solidària ben feta, amb cogestió, assegurant que els diners no es gastin en farciment, sinó en accions concretes i que canvien coses. Clar, aquests aspectes que nosaltres hem plantejat doncs equivalen gairebé a 1 milió d'euros que s'haurien de moure en un sentit o en un altre. El problema, i amb això acabo, és que el govern, amb aquesta confortabilitat de tenir el Partit Popular entregat per la fotografia, jo penso que el Partit Popular, que era un grup marginal a la ciutat, amb tot el meu respecte per les persones que el composen, perquè la seva actitud a nivell d'estat havia estat molt dura amb la qüestió nacional catalana, i la nostra ciutat és especialment amatent aquest tema, que és un tema que compartim molt transversalment, que la fotografia constant del Partit Popular al costat de Carles Puigdemont li dona, entre cometes, una respectabilitat suficient com perquè les seves aportacions al pressupost hagin sigut mínimes, per molta propaganda que li puguin donar. I clar, això és un soci molt confortable, molt còmode. Ara bé, tantes coses es posen a passar en el futur que aquest soci confortable també es pot convertir en un soci profundament incòmode. Temps al temps. Si vostè, en comptes de tenir dos representants, en tinguessin tres, seria un aliat còmode per al senyor Puigdemont? Per bé que les relacions entre els dos grups són més bones del que un ideològicament podria pensar. La gent que em coneix sap que una de les meves virtuts és la coherència. Jo me guanyo la vida amb la meva professió, he actuat social i políticament durant molt de temps en molts àmbits, la meva carrera política és la ciutat, i per tant, per una part, puc ser un aliat que per coherència sigui molt clar pactar amb ell, però alhora no me deixo portar massa per, diríem, les,
les monedetes de colors, no? Aquestes coses que de vegades doncs, en la política s'obren. La meva política seria la mateixa amb 3, amb 4 que amb 2. La mateixa. Per tant, el diàleg en allò que es veu per la ciutat i pels ciutadans que són més febles, aquesta és la meva actitud vital. Jo tinc un sou raonable perquè me l'he guanyat en unes oposicions, però mai he pensat que un pugui viure bé si al seu voltant la gent no viu bé. M'ho han ensenyat a la meva família, ho he viscut al llarg de la meva vida, i per tant en aquests aspectes, que també són transversals, jo penso que podríem fer més si el govern em fes més cas. Evidentment, si els ciutadans m'haguessin donat més regidors que no menys, alguna cosa hauré fet malament, perquè vaig perdre un regidor. Això és el que jo ara he de, amb la meva pràctica, demostrar a aquells que m'han deixat de votar que puc ser en el futur el meu grup o jo mateix una bona opció. Però jo sempre he pensat que el ciutadà no s'equivoca, i per tant doncs, he de recuperar la credibilitat que alguns me van deixar de donar, i ho entenc, i guanyar-la de nova. Per tant, en aquests anys sempre serà la mà oberta per poder pactar amb coses bones per la ciutat. I alhora la coherència de saber que les bales de colors, aquestes cosetes que de vegades agraden al polític per poder representar i representar-se, amb això no comptaran amb mi, no hi jugaré. Don Joan Olòriz, portaveu d'Iniciativa Verds Esquerra Unida a l'Ajuntament de Girona, gràcies per ser amb nosaltres i fins la propera, que vagi bé. Com sempre, molt agraït per la vostra